Comencem, et sembla? Que ens has proposat un invent. Ens vols presentar un invent? Que de què parla aquesta setmana, Thais? Del cine. Del cine, músics, del cine. I què ens explicaràs? Qui va inventar el cine? O qui va inventar el cine? O la primera màquina de fer? La primera màquina del cine. Bé, explica-li. Àlex, mira, que la Thais ha començat explicant-ho, eh? Sí? Sí. Qui és, Thais, qui és? Ho tens apuntat al paper? Sí. Ho vols mirar de llegir? Primer el nom de l'inventor. El nom de l'inventor. Vinga, com es diu l'inventor? Els germans Lumière. Ah, no era una sola persona, fixa't, eren? Dos germans. Els germans? Torna'ls i diu-nos. Els germans Lumière. Sí? Dos germans, molt bé. I què van inventar? La màquina de cine. Com es diu aquesta màquina? El cine. El cine. Cinema. Cinematògraf. Molt bé, és que aquesta paraula és molt difícil, eh, Thais? Molt bé. Te'n recordes l'any? L'any. Digue'ns els números. L'1. El 8. El 9. I el 5. El 1895. Per tant, fa molts anys això, eh? Que ja ho van inventar aquests germans. Què més, Thais? Va. Què passava amb aquesta màquina? Hi havia altres aparells. I com eren aquests aparells? Eren més senzills. Molt bé. Van ser com joguines, oi? Sí. Llavors aquests germans van fer una màquina que ja era més sofisticada, més professional. Funcionava millor, llavors. Però amb aquests aparells que eren més senzills, què van veure? Van veure que feia una il·lusió òptica. Com es feia? Com es creava aquesta il·lusió òptica? Quan la gires ràpid... Gires ràpid el què? Gires ràpid l'invent. Les imatges, era? Sí, les imatges. Es veu que es mou l'imatge. I què es crea? Es crea l'il·lusió òptica. I què és la il·lusió òptica que fa? Que fa enganyar els ulls. Sí, oi? Com si fos un truc de... De màgia. Sí, oi? Aquestes màquines van... Aquestes imatges van molt ràpid, oi? Sí. Molt bé, molt bé. I aquests primers aparells que es van fer, us ho ensenyem aquí? Sí. Aquests primers aparells? Aquí és el germanament. Molt bé. Són els dos inventors. Veiem els dos germans? Sí. Aquí hi ha la foto? Sí. Sí. I què, Thais? Un dels primers aparells, quin va ser? El taumatòpol. Uau. O meravella? La meravella giratòria. El John Ayton el 1824 va fer, oi? Que és aquesta d'aquí. Oi? Vols que l'ensenyem? L'hem portat? Sí? Va, l'hem portat? Sí. Uau, Thais. Hem fet un taumatro. Ens van ensenyar un exemple com això, eh? D'aquest primer invent. Ara ens ho ensenya la Thais. Ja està. En què consisteix aquest? Un ano. Aquest aparell. Aquí hi ha un ocell i aquí hi ha una gàbia i ja veureu el que passarà. Posa't de peu si vols, Thais, potser. Mireu bé, eh? Què passa
quan gira ràpid? Que toca de forma. Tornem a fer talls? Torno a provar. L'ocell està molt ràpid. Molt bé, has vist? I en canvi, quan la imatge queda quieta, l'ocell està dins la gàbia? No. No. Per tant, el que ha dit la Thais, que l'invent era que les imatges què? Que van corrent. Que van corrent, les van girant, no? I ha dit la Thais. I aquest era el primer invent. I el segon invent? I el segon? Era el suo. El suo. Suotro. O com es diu també? El timbal màgic. Va ser el William Horner el 1834. Bueno, un altre invent que era com una joguina. Oi, Thais? Sí. Ensenyem també? N'apengem aquí aquest, un moment. Que ja veus. He portat una llumeta perquè ho veia millor. Explica-li com va fer aquest aparell. Què hem de fer ells? Teniu que mirar per als forats. I què veurà? Què veiem? Fixa-t'hi. Què hi ha dins? És que no ho veiem. Potser hem de posar més cos. No ens podem pas aixecar. No ens podem pas aixecar. Tornem cadascú al nostre lloc, perquè si no, no deixem veure bé. On han de mirar, Thais? Anna, tira un gol a tres, sisplau. I llavors veuran que les cames es mouran. Quan el que són, què són això? Són tot? Què són tot això? Imatges, oi? Sí. Mira, fem-ho obre, a veure si ho veiem. Per l'altra banda, per l'altra banda. Les cames es mouen, es veu. Si mireu bé pels forats, es veu. Com una tombarella, oi? I per dir-ho que són, només són imatges, oi, Thais? Sí. Són imatges només, veieu? I el 3? Saps que s'ho veurem, són només imatges. I el 3? I les fa girar, qui passa això? Torni. Això es pot posar una lampareta i llavors es veu millor. Que hi hagi una mica de foc de llum. No, ara amb el lot es veia bé. Sí? Sí. Molt bé. I després vam fer un tercer invent, oi? Sí. Com es diu? Cinema. Cinematòria. Molt bé. Thais, són paraules molt difícils, eh? Molt bé. I aquí quan... Això és la maneta, no? La maneta quan la gires... Aquí hi ha moltes imatges, passa per aquí, veieu una llumeta i es veu com una pel·lícula. I on surt aquesta llumeta? On serà un enfoc això? Això que fa aquesta llumeta perquè es deixi la pel·lícula? On es fa el projecte, oi? Sí. On? Una pantalla. Molt bé. Molt bé. Per tant, si té aquesta maneta, què passa amb totes les imatges que hi ha aquí? Va girar tota la pel·lícula. Van girar, no, ja, Àlex? La pel·lícula. Ah, molt bé. Això mateix, com això, però amb moltes imatges. Sí? Bé. Molt bé, Thais. Llavors podríem ensenyar... Allò es veia igual, d'això. Sí. Bé. Podríem veure la primera pel·lícula, no? Mirem la pantalla, sí? La primera pel·lícula d'aquí, la primera pel·lícula d'aquí, Thais. Ens quedem aquí sentats. Thank you.
fotos, però que va canviant una mica la posició. I llavors això, al passar-ho ràpid, dona la sensació aquesta del nen que fa el pi i fa el pont. És el que es veu ahir. Bé, es posa en color, hi ha tires que es poden fer més llargues, moltes més imatges. Que xulo. A veure, però a mi m'agraden els que tenen color. Quan tenen color? Sí. Que no tenen color, no. També podeu fer una tira que sigui en color. Això és super, tot passeu. Molt bé, doncs moltes gràcies. Molt bé. Fantàstic. Ho guardarem aquí. S'ha perdut un moment. Molt bé. Us fem un aplaudiment molt bé. Gràcies.